En aquest ben dit parlarem del lo neutre amb el valor d'intensitat, habitual en la parla col·loquial, però que no és normatiu, com en les frases «no saps lo envejós que és» o «faré un discurs lo més curt possible». En un altre vídeo, que et convidem a veure, expliquem les alternatives correctes al lo amb valor de generalització, és a dir, quan equival a «allò que és». Ara abordarem els casos de lo amb el significat d'intensitat, o sigui, aquell en què destaquem fins a quin punt arriba alguna cosa. En general, es tracta de frases exclamatives o en què es recalca la intensitat d'alguna qualitat o fet. I remarquem que així, la solució més freqüent, al contrari que en la generalització, no és l'article el, sinó altres construccions. Les solucions més freqüents i productives són les següents. Com de... No saps com és d'envejós. No saps com d'envejós és. I no, no saps lo envejós que és. Què? Resulta increïble què ingenu que arribes a ser. I no, resulta increïble lo ingenu que arribes a ser. Sí, més pronomen, més de. No t'explicaré si n'està de pagat del seu fill. I no, no t'explicaré lo pagat que està del seu fill. Quant? Pocs s'imaginen quant ens ha costat. I no, pocs s'imaginen lo que ens ha costat. Tant com siga possible, o bé, tant com pugues. El discurs, fes-lo tan curt com pugues. I no, el discurs, fes-lo tot lo curt que pugues. La crítica ha de ser tan objectiva com siga possible. I no, la crítica ha de ser tot l'objectiva possible. Al més, al menys possible, o que pugues. Volem arribar al més lluny que puguem. I no, volem arribar lo més lluny que puguem. Ben dit, quan el lo neutre col·loquial té un sentit d'intensitat, cal substituir-lo per una sèrie de construccions. Així, utilitzant com a exemple l'adjectiu clar, són tan clar com siga possible, al més clar que pugues, com de clar és, que clar que és, i altres expressions similars.